perfecte, un breu. A veure si ho gratuït. Sí, ja el tinc gratuït. Sí. Sí, ja està gratuït. Ja està? Voleu que ho fixi jo, que ja el tinc aquí obert? Vale. Vinga. A veure... Jo no ho veig. El perfil. Sí. Vale, ja està, eh? L'heu enviat ja? Sí. Ara, a partir d'ara, els comentaris... Vaig a fer un retuit, no? Ja, des de sessió. Sí, hi ha 4 persones apuntades, eh? 5. Vale, i ara Jordi ho publica. Vale, va. Vale. Ah, tu ets fixat, ja l'heu fixat i tot, no? Ja l'heu fixat? Sí, però també sí, ja l'enviem. Ja fixat. Sí, ja està fixat. Sí, però tu t'has passat sempre. Hola, Carles. Molt bé. Hola, senyor. Tant tu, que ja el... Estem matent, vull dir. Premsa? Hi ha unes tires reservades. Home, jo només una coseta. Ja està, ja els faig. Potser millor que vaig tenir un contrallum bastant important. Aquí us va bé? Aquí va bé? Va de passar gent. Bé, tu vés a... Hola, sí, sí, Hola, bon dia. Tu tranquil, Ricard. Tens una Perdona, que aquí estem també matent? Ah. Poseu davant... De l'espai que tenia? Sap greu. Bueno, a mi jo no us tapo, si faig 1,5 metres, jo. Sí, hola. Ja estaré asseguda. La càmera trípode. Bueno. Procureu fer, si em podeu fer el favor, de això allà baix. Àngel, tens aquí l'altre. Sí, perdó. Falta gent ja? Perquè a partir de passar gent i si no... A baix, baix a la dreta. 25 va. Poso aquí aquesta... Ah, no, aquesta això. Vale, vale, sí, sí. Sí, per la part de darrere. Aquí no, pues, estem independents aquí. Ara, no? Sí, sí. No, ara encara... No, hem de deixar una mica de... També tens bon tio, no? Sempre de classes. Sí, sí, total. I va bé? Volia dir que... No. Sí. Deixeu aquí, no? No, és que està en gran angular. Ara descriu això. Us havien reservat allà, ja sé que està mal. Ah, vale. I allà nosaltres pensava que deies contra llum. Bueno, no, tu pots muntar per aquí. No, perquè es veu que estem a l'any per Ah, sí, però vull dir, heu de deixar aquest espai de 6. Aquí sí, no, ja? A la banda esquerra. Me'n vaig a l'altre banda, estic a l'escala. I posa't allà, potser et donis les... Uno, sí, va. Hola, sí, uno, sí. President va a l'esquerra, vale? Vull demanar, És el que hi, nene. Premsa allà baix, Sí. Allà teniu un altre rack, no és per vosaltres, però... No, aquí en tens un, no? Ja està. Ara sí. Sí, que el carro d'allò també. Aquest d'aquí és meu. Sí, sí. No se'n veu aquí, oi? A veure, el rack de so... Sí. Aquí darrere, no? La bateria la nostra, la vermella. Val, és allò per no tocar res. Sí. Sí, hola, sí, uno, sí, va. Hola, Ah, sí, ja havia... sí, És que les... uno, sí, hola. Vols que te les guardi les noies? Els hi dono, no? Deixa'm que... O la butxaca. Per què? Ah, aquestes dues són d'en Jordi. Aquesta és d'en Jordi. Sí, sí, també. Hola, Se la guardi jo. sí, No posar-hi potser una
fraqueta o alguna cosa per tapar, Sí? Montes Josep? Sí, sí, que sí. Som nosaltres, nosaltres. No, però... És allò per precaució, No sé, més que res perquè Sí, és que perquè no us fes mal tampoc la bateria. El rac, això és rac? Això d'aquí ho heu de deixar una mica junta o us poseu aquí aquesta banda o us poseu allà? Vale. Ai! Ens poseu allà a l'altra banda i ja irà. Molt bé. Veig que us... Ei, cuidao. Has connectat bé el so? No, matem nosaltres per Periscope. Si voleu que arregli alguna cosa... No n'he xupat mai cap, la veritat. Sí, Aleix, tu poses aquí, No, em poso aquí. però tens que... Bueno, Angular, fa bastant. Sí, No, però aquí on està ja no. de moment no. pues me quedo aquí. I Además és de la casa, no? Sí. Es pot anar tirant una mica més cap allà. Mentre no ens fem nous a nosaltres... Lo deixo aquí al cantó. No, anem pensant en això. Ai, aquest senyor d'aquí. Senyor, com estàs? Sí, jo no sé, que també volia apuntar. Ai, que té una passada. Sí, té pinta. Es dona de sí. El Jordi ja ho ha publicat, però encara no es veu a l'incrustal. Bueno, aquí L'elegància no, però... Comoditat. i tinc gorros més cutres, però... Mira, al final he trobat aquest. Però és igual. Bueno, només una pregunta. Aquí hi ha un rack, allà hi ha un altre. Els d'allà funcionen igual que aquest? Sí, en principi aquests Que hi ha- els gràfics i aquell... Vale, hi ha molt pocs forats, per això preguntava. Hi ha. Vale, vale. Pues la instal·lam a 45 com a 8K. La casa 46.000 i de... Havia mirat així per sobre. Si em trobes, avisa.
No, no. Sí, és genètic. És genètic. I tant. Anava a portar una gorra del Tour de France, molt xula, i una altra de publicitat, que era d'una marca de fuets francesos. El Puigxul, que està que és de quadres vermells i blancs. Jo li invertiria que Sí, tot. Sí, és la teva fàbrica. Vas demanar arreu. No, jo puc amb la gent que hi ha. 3 euros No, aquella botiga que hi ha una vaca avançada, de Lefó. No, aquí no pots. Per què? Estem... Ja. Teniu un altre raquell al final, si voleu. Penseu que... La primera no està reservada, però aquesta... Els altres dies feia... Què tal? Ja m'acabo de trobar el Jordi. El Jordi ha baixat. Hombre, Carla, anem. Quin lloc més maco, no? No hi havia estat mai aquí. No és contra la piscineta. Sí? Hola, Jordi. Vull dir dia teva. Sí. Tu que un dia molt moderat, un dia... Tu que un dia molt moderat. Sí. Sí. O sigui, legal no es va... Que vull que són. Sí. Sí. És el lloc sense lloc a l'altre? Sí. No, però em queda més a prop, aquest? Sí. Sí. Està net, no? Gràcies. Bueno, t'ha dit si es pot fer alguna cosa al curs.
de trucar... I unes olivetes, no? Allà baix. Si veu maneig de sol, li veu Sí, serem morenos ja de preu. Anna. Sí, si voleu tot això... Sí, està per allò que aquí. Quanta gent hem vingut d'anteriors? Sí. Tenim jocs, Jaume, saps? Jo crec que no hem reservat tot ja per allà. Hem vingut al ball de Juli i jo a escoltar coses. Jo també, però coses diferents.
No sé, ha pensat en la demanda que fa mi fet d'estiu i la traça que tenen aquí per fer-ho. Pregunto això. No, que lliure, jo vaig fer aquesta lliure. Això de fer d'estiu, fa molta demanda, aplicar i tal, coneixement, fer pantallazos i bon dia, invertir, me fa molta demanda, ho fan a... Nosaltres com a partit vam fer de la mandra, home, també s'ha arreglat la gent. No està fi. No s'ha finat. No s'ha finat. Si podem anar seient. Avui que fa tan bon dia. Molt bon dia. Bon dia, molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, Carles Puigdemont. Bon dia. Els càrrecs, persones de reconegut prestigi a internet i a les xarxes i totes les persones que ens heu volgut acompanyar. Abans de res, m'agradaria donar les gràcies a qui ha fet possible l'elaboració del manual dels governs a Twitter, que presentem avui en el marc de la 48a edició web que organitza periòdicament la Generalitat. En primer lloc, a l'equip de la Direcció General d'Atenció Ciutadana amb Jordi Graells al capdavant, que han redactat el manual juntament amb Twitter. És important això. També tot l'equip del president com dels redactors dels casos pràctics de govern, Banc de Sang, Protecció Civil, Ferrocarrils de la Generalitat, Joventut i Política Lingüística, a més del personal organitzador de les esmentades sessions web. Ha estat una feina dura, però ha valgut la pena. Estem aquí avui perquè presentem el manual dels governs a Twitter, pautes per a institucions públiques a partir de l'experiència del govern de Catalunya. És un manual que està en català, castellà i anglès i que podeu descarregar ja a través de la web i en un tuit de @gencat. A part, @sessionsweb tuiteja l'acte en directe. Què menys? I és que al març del 2009 el govern de la Generalitat de Catalunya va obrir perfils a Twitter, a Facebook, YouTube, Flickr i SlideShare per intentar acostar la informació als ciutadans d'una manera innovadora i multicanal. És un moment preciós. Darrere d'aquest llibre hi ha l'experiència de com Twitter ha esdevingut una xarxa social imprescindible en l'estratègia de govern de la comunicació de governs i institucions. I cada dia més, Twitter demostra la seva utilitat per a polítiques públiques en col·laboració amb el conjunt d'actors implicats, ciutadania, empreses i entitats. Jo em dic Gina Tost i a Twitter em faig dir @genatost, però no sempre ha sigut així. Jo abans em feia dir @plastideco. Sí, però és que quan vam començar a Twitter, ara fa molts anys, després li preguntaré al president quan va començar, pocs posàvem el nostre nom real. Posar el nostre nom real a la xarxa era com ara mateix posar una fotografia de la nostra targeta de crèdit o del nostre compte corrent. Semblava que estiguéssim despullats, sense un pseudònim. Tampoc ningú ens ensenyava. L'havíem d'aprendre sobre la marxa. No hi havia un manual que ens digués el que sabia o no s'havia de fer. I semblava que un nick ens vestia. Han passat els anys i sembla que n'anem aprenent. Gràcies a la nostra experiència personal, però també la dels altres, del que estan fent ara i el que han fet abans que nosaltres. Tot això ens ajuda. I és per aquesta raó que l'experiència de la Generalitat pot ser de gran ajuda per a altres governs arreu del món. Com he dit, la guia s'ha publicat en català, castellà i anglès per intentar arribar a com més gent millor. I a part es pot descarregar gratuïtament a la xarxa.
I cal dir a més que Twitter avala aquest manual. Una empresa tan gran i tan important com Twitter hi posa el segell, amb tot el que hi significa. A internet, compartir expertesa és clau. Ho hem vist amb exemples com la Wikipedia, on el coneixement col·lectiu ens pot ajudar a tots. I amb aquest manual es pretén el mateix, arribar a fer un gran salt cap a una política de governança oberta, en xarxa i amb capacitat per transformar i millorar l'experiència del ciutadà i del conjunt de la ciutadania. I ara m'agradaria fer unes preguntes al president, que segurament com jo s'estarà morint de calor. El molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, Carles Puigdemont, que a Twitter es fa dir @KRLS. I la primera pregunta és obligada. Per què KRLS? És Carles sense mu. I és la transcripció fonètica del meu nom, Carles. No, pensava que no fos que Carles Puigdemont estigués agafat. En aquell moment, quan jo hi vaig entrar, no. No recordo exactament, crec que va ser el desembre del 2007, em penso. No hi havia una gran quantitat d'usuaris a Twitter en aquell moment, i aquest era un nom, diguéssim, de guerra que feia servir ja per altres comptes, crec que Skype i alguns altres llocs. Havia anat acostumant el Carles, i com que era un moment en què la transcripció fonètica de les coses semblava que estava a l'ús, em semblava més també fins i tot fàcil, manejable, una cosa curta com Carles Puigdemont, que és molt llarg, que no tothom escriu bé, ja costa pronunciar-lo per algú, i Carles semblava bastant fins i tot llegible des de qualsevol altra cultura. Això vaig fer-ho i ha quedat així. No vaig, òbviament, ocupar aquell espai pensant que en el futur hagués de tenir molts de seguidors, sinó era una eina de treball o una eina de comunicació en aquell moment i ha quedat així. I per què va entrar vostè a Twitter? Primer perquè m'interessava, jo ja havia entrat a internet a una edat, no diré prematura, però aviat. I vaig entendre de seguida que aquesta tecnologia anava a canviar no només la professió, el periodisme i la comunicació, sinó que anava a canviar les nostres vides. I em va interessar des de tots els punts de vista, professional, intel·lectual, social. Per tant, tot allò que ha passat a la xarxa, jo hi estava amatent. Quan va sortir Twitter em va interessar bastant i vaig entrar-hi al cap d'uns mesos que sortís a la xarxa i amb algun grup, en aquell moment jo estava al Parlament, amb algun grup de diputats que eren molt pocs, el president Benach en aquell moment, que tenia un usuari, el José Antonio Donaire, que el recordo molt bé, en els debats que mantenien, 5 o 6 diputats, no eren més, 5 o 6, que aconseguien dinamitzar Twitter i vam poder veure que era una eina que més enllà de la comunicació servia per estendre el debat parlamentari a una comunitat de gent que ja ens seguia per Twitter. Des d'aleshores vaig veure que no era només, per tant, un giny merament de comunicació, sinó que era una eina de governança, una eina també de comunicació política. Ha pogut veure la guia? Sí, he pogut veure i la veritat és que felicito la gent que hi ha participat, l'esforç que hi ha, tot el talent que hem estat capaços de concentrar en l'experiència i el coneixement acumulat per la Generalitat per poder posar-la, tot aquest talent i aquest coneixement, d'una manera molt generosa a disposició del món. Els 3 idiomes, compartint experiències, explicant el que ens sembla que són bones pràctiques. Crec que fins i tot és útil més enllà de les institucions. Fins i tot una persona, una família, que vulgui abordar una reflexió positiva sobre el que són les xarxes socials, en particular Twitter, i és molt útil també. De cara a algú que vulgui gestionar un perfil o una empresa o entendre-ho, crec que ajudarà també el ciutadà del carrer, perquè no és, insistim, no és només una eina de comunicació, és una eina de governança, que ajuda a governar millor. I per tant, el governat pot tenir un interès molt útil. Pensa vostè en algun país en particular amb el tema de Twitter? No, és que Twitter és una xarxa gairebé global, perquè hi ha alguns països que penso que no està permès, el tenen bloquejat, però és un canal de comunicació. Jo mateix, en el meu timeline, puc estar al corrent de les eleccions presidencials franceses, del que ha passat a Renània del Nord-Westfàlia,
estar al corrent del que està passant a les primàries del PSOE, del que avui jo penso que Podemos acaba el termini per la moció de censura. Podem estar al corrent de tot. Per tant, més que parlar amb un país, no. Penses en el món com el que se'n deia antigament, que cada evolució de l'aldea global. Crec que Twitter és una expressió molt correcta d'això, amb tots els seus pros i naturalment tots els seus contres, perquè és un reflex de la societat i del món, de totes les virtuts i tots els defectes. I això és a Twitter, com és a la vida real i com serà amb les coses que vinguin al futur. Sempre ha d'haver-hi aquest balanceig entre una cosa i l'altra. No puc dir que Twitter l'associo molt a un país determinat. I és un bon moment per treure aquesta guia? Sí. De fet, crec que una guia d'aquestes característiques hauria estat molt útil ja fa uns anys, abans d'aquest esclat que hi ha hagut a Twitter, que hi ha en aquests moments, que té coses també preocupants i coses que hem de revisar permanentment. Les xarxes socials són vives, per tant, encara que tu en l'any 2007-2008 les plantegin d'una manera i entres d'una manera, allò va evolucionant. I avui seria un error concebre-les i veure-les igual com les veiem al principi. Han anat madurant, també han anat empitjorant algunes coses i les han millorat unes altres. També han anat canviant tecnològicament i han anat generant uns perfils professionals que abans no existien. Per tant, és una eina, aquesta guia, que hauria estat molt útil per prevenir alguns errors, algunes males pràctiques i alguna desinformació d'una societat que necessita estar permanentment formada en l'ús perquè té la seva responsabilitat directa de les eines de les xarxes socials i que d'haver estat abans segurament hauria ajudat més, però vaja, és molt útil. Jo recomano que la gent se la miri més enllà de la mirada d'un govern o d'una aportació d'una eina governamental. Crec que fa una aportació rellevant al debat global del que representen les xarxes socials i Twitter en particular, de les nostres vides, de com ens afecta, de com ens hi podem relacionar amb èxit, què hem d'estar observant. Evidentment, és una guia que té sentit funcionant. D'aquí 3 anys o 4 haurà d'estar molt més actualitzada, molt més amatent a allò que haurà passat d'aquí 2 o 3 anys. No és una guia estàtica. És una bona fotografia per a aquest moment, és molt útil, és un bon manual d'instruccions en alguns casos, però hem de ser conscients que la mirada que tenim sobre les xarxes socials i sobre Twitter és una mirada que ha d'anar en permanent evolució i en permanent revisió. Vaja, jo recordo ara, feia referència al 2007, 2008, no diré si eren molt naïfs o molt ingenus, però les polèmiques o les confrontacions que teníem amb els altres eren molt, diguem-ne, civilitzats. Hi havia una norma no escrita, no sé si falla la pila o hi ha alguna interferència no autoritzada. La tecnologia, ja ho sabeu, que aquestes coses... Sí, d'acord. Doncs dèiem que érem, no diré ingenus, però fins i tot hi havia una norma no escrita que dèiem que es barallin la gent a Facebook, que s'insultin, però a Twitter no. A Twitter aquí els que utilitzem, tenim una mena de codi deontològic no escrit, que ens respectem, que discrepem i que fem de la nostra discrepància sana un enriquiment col·lectiu i el posem al servei del purisme per entendre. Semblava que havíem aconseguit blindar una mica Twitter d'aquesta pulsió pamfletària que ha acabat colonitzant tristament la majoria de les xarxes socials. Bé, de les primeres polèmiques a Twitter va ser aquella de Twitter is not a chat, perquè ara quan tu respons a algú, en principi només aquest algú i la gent que ho segueixi els dos veu la conversa, però si no segueixes a cap dels dos que segueix la conversa no ho podries veure mai. I abans no, abans Twitter t'ho ensenyava tot i clar, veies les converses de tothom i una d'aquestes primeres polèmiques era... Fins i tot Twitter n'aprèn, Mireu. Sí, els missatges directes han evolucionat molt. Ara són molt més llargs, a més permeten una gestió molt millor de l'arquivi ara i de fet missatge directe que abans a mi m'arribaven molt puntualment abans, no els fèiem servir massa, ara me n'arriben molts. Ciutadans que saben discriminar el que és publicar en el Twitter o del que és un canal per arribar directament amb alguna cosa, amb algun enllaç. El missatge directe ha evolucionat per riure. Ei, president, faci'm RT. És positiu que un govern com el de la Generalitat de Catalunya assessori i doni pautes sobre l'ús institucional de Twitter a la resta de govern del món?
Sí, gràcies a la globalització sabem que vivim en un món cada vegada més necessitat de connexió, interconnectat i per tant de reconeixement i coneixement de l'altre. En segon lloc, la tecnologia posa a l'abast de tots els governs, també d'aquells que són molt petits, eines que fins ara només estaven a l'abast dels grans governs del món. Avui dia la potència comunicativa d'un petit govern és exactament la mateixa d'un gran govern. Només es diferencia per la quantitat, però no per la qualitat i la tecnologia. I en tercer lloc, també, i això hi ha molta teoria que va més enllà de les xarxes socials, s'està començant a consolidar la idea de que allò més petit o allò petit és més manejable i per tant és més eficient i és més àgil. La tecnologia va molt ràpida. Per tant, l'adaptació dels governs a la tecnologia ha de ser ràpida. Governs molt grans són més difícils, són més rígids, són més lents de maniobrar. És la diferència d'un gran portaavions o una Zodiac. I això crec que dona un punt d'avantatge a governs com el nostre, que són governs que no són minúsculs, però que tampoc són grans, tenen la mida justa per poder alhora tenir la massa crítica suficient per poder implementar i fer de laboratori si convé, i alhora per poder aportar aquesta experiència, aquesta expertesa per al benefici de les grans corporacions. Crec que és una mida exacta i que potser no és casualitat que això passi a Catalunya. Hola, què tal? Segurament hi ha altres governs que estan reflexionant en la mateixa direcció, però estic convençut que governs de països del centre d'Europa, de països de mida similar a la catalana, es trobaran reflectits en aquest mirall que hem estat capaços de construir a Catalunya. En una època de tanta comunicació i contacte entre governs i ciutadania, com poden contribuir aquestes eines a facilitar aquesta relació? Per descomptat que molt. I a vegades hem de recordar perquè són eines enormement més positives que negatives. Hi ha molt de soroll, hi ha exemples de males praxis, hi ha damnificats, és cert, però això no pot tapar el que és el colossal benefici que tenen aquestes xarxes socials per la democratització i una major governança de les nostres societats. Corresponen aquestes xarxes socials o aquesta evolució tecnològica a una, diguem-ne, majoria d'edat democràtica de les nostres societats. La gent reclama tenir més poder, la gent reclama ser més consultada, la gent reclama tenir més informació i decidir més, i no només limitar-se als 4 o 5 anys de les eleccions dels països, sinó que gairebé la gent vol una participació al llarg de la vida, una participació constant, una decisió al llarg de la vida i una decisió constant. Allò que ja hem estat capaços d'imaginar per l'educació i l'aprenentatge al llarg de la vida, a l'aprendre permanentment, ho hem de fer també amb la decisió. No ha d'estar de desdramatitzar aquest fet, perquè avui, precisament, la tecnologia ens ajuda molt, ho fa molt fàcil. I imaginar que d'aquí 20 anys la majoria de la gent haurà estat ja la gent que està en capacitat de prendre decisions, directius d'empreses, directius d'institucions, mitjans de comunicació, universitats, estaran en mans de gent que, per no utilitzar el terme nadiu digital, haurà accedit al món adult a partir d'aquestes eines. Per tant, tot aquest dramatisme que avui dia hi ha sobre l'entorn de si es poden decidir o no es poden decidir les coses, només hi ha un grup reduït de gent que és el que sap que ens convé, tot això estarà en crisi i decaurà, feliçment. I el que caldran seran governances, eines, perquè això s'administri adequadament i no generi desigualtats o no generi ritmes diferents al llarg d'un país. Aquesta és la funció dels governs. Però finalment el comandament a distància del poder cada vegada el té més la gent a casa seva i el vol tenir i està preparada per utilitzar-lo, de manera que és clar que és molt positiu que els governs s'obrin. No ho poden contemplar, que encara ja ho fan, com una moda, com que hi ha Twitter, toca ser-hi. Amb el toca ser-hi jo crec que no és una resposta. Ho va preguntar una persona amb una responsabilitat política molt gran a l'inici de Twitter, que em deia, creus que he d'obrir un compte Twitter? Dic, depèn. Tu hi creus, tu el vols fer servir, tu creus que podràs... No, però és que tothom en té. Si és perquè tothom en té, no el tinguis. Perquè aleshores és una impostura. És preferible no tenir compte Twitter, no ser-hi, perquè evidentment és el teu llenguatge i és el teu canal, la teva decisió, que no pas tenir-lo falsament. Això val pels governs també. Tenir un compte Twitter però no està gestionat adequadament, no posar-hi els professionals adequats perquè ho gestionin, no educar també a la ciutadania en l'ús d'aquestes eines,
crec que seria un error. Per tant, nosaltres estem molt contents de poder-ho fer. Tinc un dubte que més que un dubte és una curiositat. Quants community managers, directors d'estratègia digital i perfils enfocats en aquesta comunicació 2.0 hi ha al govern? Directament així, tal com ho defineixes, amb tot el govern, tenint en compte les conselleries, els organismes que en depenen, paper molt actiu, per exemple, que tenen els Mossos, o potser directament això, no és que siguin molts, crec que una quinzena directes, però és una resposta a mitges, perquè, de fet, en la cadena de la gestió de la comunicació i de la governança d'un govern intervé tothom. De fet, al llarg de la setmana, en un moment o altre, hi ha més de 400 persones que hauran entrat o intervingut en un perfil social dels diferents perfils del govern de la Generalitat. I d'aquí uns anys serà tothom, perquè ja no es podrà dissociar aquell professional que es dedica només a la relació amb els periodistes a través del comunicat de premsa, d'aquell altre que ho fa només per les xarxes socials. Això és absolutament lligat, de tal manera que fins i tot quan en els polítics que s'han de presentar eleccions, que han de fer campanyes electorals, avui se'ls ensinistra en temes d'oratòria i en temes de comunicació, necessàriament també hauran d'incorporar, segur, una formació en l'ús d'aquestes eines comunicatives. Per tant, a la llarga, tot el govern haurà d'intervenir en les xarxes socials. I els millennials, els natius digitals, que abans en parlàvem, com se'ls inclou en aquestes xarxes socials que potser ells no hi tenen tanta presència i són molt més d'Instagram, Snapchat? D'entrada, allò que és bo avui o que és així avui no vol dir que d'aquí 9 mesos o 2 anys sigui diferent. Perquè hi havia xarxes socials, ara fa uns anys, a les quals augurava grans èxits que han quedat en no res. I de tant en tant apareixen idees. Fixeu-vos el que els costa a alguns dels grans grups de comunicació competir en aquests àmbits. I posen diners, i posen talent, fan fitxatges de gent i el seu paraigua no acaba de convèncer la gent. Ara, d'aquí 3 anys, pot ser que allò que ara és la tendència que ha vist substituïda per una cosa que potser no s'ha inventat. Sí, crec que si mirem aquesta realitat, amb les ulleres amb què mirem el món convencional, ens equivocarem, ens quedarem amb molts errors i deixarem perdre oportunitats i ens confondrem. No m'obsessionaria, cada generació i cada moment té les seves expressions, intentar connectar amb aquesta gent, però com que tot està enormement connectat, crec que aquesta passarel·la d'un lloc a l'altre és fàcil i que difícilment algú només està en un lloc. I la curiositat sempre ens salva. Algú pot dir que una persona que avui està a Snapchat o aquests adolescents de 9, 10, 11 anys que estan fent el Musical.ly es quedaran tota la vida fent el Musical.ly i fent l'Snapchat. No. Això és com una masia, fent paràfrasi del Barça, que fa que hi hagi ciutadans que es vagin entrenant, que es vagin habituant a utilitzar les xarxes socials i ells trobaran el camí. I segur que el trobaran perquè la curiositat és salvadora de la humanitat. I ara mateix estem tots a Twitter, molt bé, perfecte, però qui diu que d'aquí 3 anys no estarem en un altre lloc? I hem d'estar oberts a aquesta possibilitat. Hi ha algun govern que vostè hagi vist que per Twitter té una política i una estratègia espectacular i que tingui ganes de dir, escolta, hauríem d'aplicar això? Hi ha governs, hi ha polítics també. Tothom posa el cas d'Obama i crec que és un bon exemple. L'altra cara de la moneda és Donald Trump. No podem dir que no sigui un president aliè a Twitter, precisament. Obama era clarament un president que va néixer cavalcant sobre Twitter. Però Trump també. I representen segurament la cara i la creu de la mateixa moneda. Però hi ha governs i alguns governs petits que he vist que en algun àmbit fan un ús molt intel·ligent de Twitter. Alguns es passen també perquè van d'aquest bon rotllisme que em sembla que és exagerat, intentar donar uns perfils socials d'entitats serioses, un excessiu, diguem-ne, hi-hi-hi-ha-ha. Crec que no és intel·ligent, sincerament, perquè banalitza el canal i el frivolitza un pèl massa. Això no té res a veure amb la necessitat de buscar empatia i de parlar llenguatges propers al ciutadà. No té res a veure amb això. Però és el que està molt estudiat, algun d'aquestes actituds que passen, algunes per ser modèliques, i a mi la veritat és que no m'interessen excessivament. Però què és el que té aquest món que dèiem globalitzat i hiperconnectat? Doncs que et pot sorprendre a un gran ús
allò on menys te l'esperes. Països que potser no poden competir amb tu en termes econòmics o en termes de renda per càpita, igual poden liderar una de les millors pràctiques que poden haver-hi en aquest àmbit. I a més, com és el cas de la guia, tot neix amb la cultura de compartir. Aquesta guia també està feta amb llicència oberta perquè la gent pugui compartir. I aquest és el gran avantatge que té també. Pots aprendre en tot moment de tothom. Has d'estar disposat a això. L'actitud és el primer. I per si demà no tenim Twitter, perquè tant com estan les coses, ja sabem que aquestes coses a vegades desapareixen d'un dia per l'altre. Aquesta guia la podríem aplicar a alguna altra xarxa social? Sí. De fet, és una guia, a veure, en la que va representar a principis dels anys 90, mitjans 90, la liberalització de la comunicació a través d'internet, crec que ens va faltar, hem estat uns anys, molts anys, massa anys sense entendre que la societat havia de preparar-se per això. La quantitat d'informació i la quantitat d'infoxicació que ens envolta cada dia, si no tenim una actitud adequada, correm el risc d'acabar el dia un pèl més infoxicats de com l'hem començat. Perquè sobre aquestes xarxes i sobre internet hi ha, evidentment, un intent de colonització del pamflet i de la propaganda. I a vegades del màrqueting més pervers. Hem de ser conscients d'això. I per tant no podem navegar i viatjar per aquest món, diguem-ne, sense cap tipus de protecció. Hem d'anar protegits. Per tant, algunes de les idees per un bon ús d'aquestes xarxes socials són molt recomanables per qualsevol altra xarxa social o per la nostra pròpia identitat corporativa a internet. Avui dia ningú diu, estic a internet, això ja ha passat a la història. Tens internet? Això és una pregunta dels anys 90. Ara estàs a Twitter, o estàs a Snapchat, o estàs a Facebook, o has fet aquest comentari, has fet aquesta foto per Instagram. I per tant, aquesta guia té a veure amb tota aquesta identificació, aquesta actitud, aquesta nova mirada, aquesta cultura, que evidentment no és cap moda i que està aquí per quedar-s'hi i per anar evolucionant. I tenim, aquest país sempre ha estat a l'avantguarda de les tendències, doncs aquesta és una guia d'avantguarda. Estava mirant el mòbil no perquè m'enviessin whatsapps, sinó perquè soc molt fan, per exemple, del canal que teniu a Gencat, el Telegram, que per qui no ho sàpiga, la Generalitat envia missatges des de, per exemple, l'atac que hi va haver-hi divendres, amb consells de com la ciutadania pot preveure o pot evitar que avui dilluns, quan tots arribem a l'oficina, obrim l'ordinador i de sobte torni a fer-se la bombolla grossa, o hi ha, per exemple, un període de vacunació, o hi ha una vaga de metro, o hi ha qualsevol cosa d'aquestes que pugui afectar el gruix de la ciutadania, es comunica per tu com si fos el teu amic, a través de Telegram. I hi ha molta gent a més que valora, he parlat amb gent de dins de Telegram, que valora molt com la Generalitat està utilitzant aquest canal amb els emojis, amb els vídeos, amb els GIFs. Clar, això és una feinada perquè com més canals obres, no? més professionals i més formació que no existeix has de tenir. Fixa't, hi ha no sé si era ahir que en un diari sortia publicats els 8 o 10 llocs de treball més demandats que hi ha en aquests moments al mercat, els que falten professionals. D'aquests crec que deia que 5 d'aquests fa 3, 4, 5 anys no existien. I molts tenen a veure amb el que comentem, des d'experts en ciberseguretat fins, naturalment, a gestió intel·ligent del Big Data aplicat a les xarxes socials. Això ha creat i està creant llocs de treball de qualitat i llocs de treball, a més, que en generen d'altres. Telegram, l'utilització del Telegram, l'utilització d'altres plataformes requereix, per tant, no fer-ho des de l'amateurisme, ni des de l'aficionat, ni des de la moda, sinó prendre consciència que cal invertir aquí. I que potser els esforços que els governs anteriors, d'èpoques anteriors, havien de dedicar als únics canals de comunicació que tenien a disposició, la tele, la premsa, la ràdio i els nupis, ara s'ha de diversificar. I que cal també concentrar molta inversió creativa, estratègica, de màrqueting, d'intel·ligència en aquests canals. Perquè acaben sent, de fet, ja la porta d'entrada principal de la teva relació amb la ciutadania i de la teva comunicació. Però què passa? Així com un MUPI o un anunci és el mateix per als 200.000 o 300.000 impactes que pot tenir en el dia, això no. I a vegades has d'arribar a fer gairebé el traje a mida. Per aquella persona
que tu li has dit que li faràs una comunicació personalitzada, perquè li entraràs en el seu telèfon mòbil, espera que no el tractis com des d'un robot només. Admet que el robot ajuda, a més, a parametritzar un seguit d'informacions que venen donades pel Big Data, però demana aquella personalització el més ajustada possible. I feliçment això sempre ho ha de fer un humà, per sort, per vosaltres. I és una intel·ligència humana. I aquí és on crec que també cal orientar algunes de les formacions que estem donant a la gent, cal orientar-la per aquí, perquè hi ha una bona utilització a les empreses, per exemple, que crec que porten encara un desavantatge en relació als governs que han invertit més, algunes empreses no, però la majoria de pimes han d'entendre, i això és una bona eina perquè ho entenguin, que cal que inverteixen també en aquest món. La digitalització no és només posar eines digitals a la cadena de producció, no és només això, substituir màquines convencionals per robots, és també entendre que el teu client que fa ús de les xarxes socials espera també una relació amb molta més qualitat, molt més propera, molt més ajustada a ell. I ja per acabar, dues preguntes. La primera, recomani algun canal o perfil de Twitter que li agradi? No, ara no. Corro el risc de ser políticament incorrecte, desencadenar una llau de tuits escandalosos. No. Depèn del moment. Jo a vegades segueixo i deixo de seguir. Quan hi ha unes eleccions en un país, doncs m'agrada seguir una sèrie de prescriptors i de gent influent d'aquella cosa, però ja no, per mi l'interès cau. Ara jo les presidencials franceses he seguit a molta gent, he anat seguint, però ja no els estic seguint. I del cas alemany costa més perquè moltes són en alemany i costa entendre-ho, però he fet coses que després deixaré de seguir. Depèn del moment, depèn. Ara, insisteixo en el que deia abans, l'actitud és molt important, deixar-te sorprendre. He seguit a gent, recordo un dia que vaig trobar un creatiu de Barcelona que va obrir una portada de la Correo Internacional. El vaig conèixer a través del Correo Internacional, que alhora replicava una portada, un dibuix d'un diari, crec que danès. I seguint el fil vaig anar a patar a un creatiu molt bo, per cert, del seu amic, que està a Barcelona. I ens vam intercanviar algun missatge en aquest sentit. Bé, doncs, deixar-se emportar una mica a la descoberta. I trobes fils, i trobes canals que tu no els haguessis trobat mai, però que si tens aquesta actitud els acabes incorporant i t'acaben enriquint. Sobretot, curiositat, interès, no donar res per fet, sempre es pot millorar, i sempre hi ha coses noves que val la pena incorporar, i d'altres que cal donar de baixa també, perquè la gestió també de la brossa i del soroll és bastant, de fet, cada vegada més important. I parlàvem abans d'aquelles xarxes socials que en principi havien de ser allò, el nou New York Times, no? Per exemple, Quora, Plurk, coses d'aquestes que els que portem allà molt de temps hem vist néixer i caure. Vostè creu que hi ha alguna xarxa social que hauríem de tenir en compte i que ara mateix no li estiguem posant atenció? No tinc ara mateix el coneixement per poder-ho recomanar, perquè des de fa uns temps, per raons òbvies, el meu temps és molt limitat i soc més usuari del que jo ja estic utilitzant que no investigador del que està passant com ho era abans. Abans estava al corrent de tot i si hi havia alguna beta m'hi apuntava i en fèiem de testers. Això m'agradava molt, però jo ara no tinc el temps, per tant ara sí que vaig un pas enrere i deixaré que algú me recomani alguna d'aquestes plataformes per seguir. Sempre pot ser algun follower, no?, que t'acaba recomanant. Exacte. Has vist això? Això t'interessarà, doncs aleshores, si són followers de confiança, que aquí n'hi ha uns quants, doncs segur que ho faré. Molt bé, ho tindrem en compte. Moltes gràcies, president. Si vol dir algunes paraules a moda de conclusió. No, només el reiterar el que hem dit. Crec que val molt la pena aquesta guia. Sé que hi ha, sovint, quan hi ha un logo d'un govern amb alguna publicació, això tira enrere algú, sempre. Llavors, això deu ser avorrit, això deu ser... és igual. Doncs no. Jo me l'he mirat diverses vegades, a cada vegada hi veig més utilitat, és molt pràctica, és molt positiva, cadascú se la pot fer també a la seva mida, i cadascú pot incorporar la seva expertesa i el seu coneixement per enriquir aquesta guia, i és més, demano que fins i tot que ens feu un feedback, que ens ajudeu a millorar-la, que la propera edició sigui molt millor, perquè és una via que no abandonarem. Hem agafat prou lideratge
dir, prou reconeixement, i la pròpia participació de Twitter crec que així ho acredita, prou reconeixement, o perquè ens podem convertir tots plegats en prescriptors útils per la nostra societat, per descomptat, però pel món global. Per tant, feu-vos de la vostra, feu crítica, naturalment, si hi ha alguna cosa que creieu que anem desencaminats, feu-nos-ho saber de seguida, i simplement compartiu-la, feu-la compartir i parleu-ne lliurement, si us agrada bé, si no us agrada també, i tinguem un debat de les xarxes molt viu i molt obert. Moltes gràcies, president. I ara ens toca a tots llegir la guia, prendre conclusions, elevar-la o criticar-la, millorar-la i a seguir-nos tots a Twitter. Moltíssimes gràcies. Bon dia. Gràcies.